El joc d'ara, al matí, és una competició, diríem, una competició individual per aprendre com es fan els medicaments per l'asma. Xuclar! Vale, col·locar l'inhalador a la cambra. Ja som vosaltres. Col·locar l'inhalador a la cambra. No, és veritat. Comptar fins a 10 una altra vegada. No es compta fins a 10, molt bé. Pulsar, vale. Vale, un. Baixar la pestanya. Xuclar. Sacsejar. No, perquè... Ah, 2 vegades, clar. Vale, col·locar l'inhalador a la cambra. Pulsar. Xuclar. Comptar fins a 10. Comptar fins a 10, vale. Va. Endavant. Gràcies. Vale. Vale? Molt bé. Sacsejar l'inhalador. Col·locar l'inhalador a la cambra. Pulsar. Xuclar. Comptar fins a 10. Torna a xuclar. Comptar fins a 10.